Segona part de l'Àrtic de dilluns en què ens visiten el Xesc Cabot i l'Enric Molina, director i actor de Sense Sostre, una pel·lícula que retrata la vida d'una persona sense llar a Barcelona. L'Enric, que a més de ser-ne el protagonista, sap molt bé de què parla, perquè durant uns anys va viure al carrer, avui seu en el nostre sofà per parlar-nos d'aquesta pel·lícula, que encara la podem veure als cinemes Girona. Bona nit, Enric, Xesc Cabot, bona nit. Al plató de l'Àrtic. I és veritat, encara la podem veure al cinema Girona els dijous a les 8 del vespre i, a més, algunes vegades us hi podem veure vosaltres? Sempre, sempre. Sempre hi som el Pep Garrido o jo, i sempre, sempre que podem estem amb l'Enric, també. El Pep Garrido és l'altre director. I sempre ens agrada molt acompanyar aquesta pel·lícula, perquè quan es projecta, després es genera un debat molt interessant, es generen col·loquis molt xulos, i, a part, és un projecte que nosaltres hi creiem moltíssim i creiem, doncs, que és molt important acompanyar-lo. No? I com són aquestes primeres reaccions a flor de pell, el primer feedback que fa l'espectador quan acaba la pel·lícula? Bueno, són molt positives, perquè hi ha tanta diversitat de criteris i de preguntes com d'espectadors, no? I surten de tota mena, i és una manera com de tancar el cercle. No? Es fa la pel·lícula, es projecta, i amb el final de col·loqui també s'acaba d'arrodonir una mica el projecte, el procés. I heu creuat aquest espai com de cinefòrum. No sé si el voleu seguir portant a altres llocs. Hi ha algun espai que digueu l'hem de portar sí o sí, o teniu algun lloc més que els altres? Doncs, clar, és una pel·lícula que és una ficció, però és una ficció que toca un tema que és un tema delicat, que és un tema social, és un tema que està molt a l'ordre del dia, no? Però el toca des d'un lloc que no és gaire habitual, no? Que és la ficció. Llavors, per nosaltres és molt important que aquesta pel·lícula la pugui veure quanta més gent millor, òbviament. Però ho és sobretot perquè si va acompanyada de col·loquis i va acompanyada de xerrades, pot ajudar a molta gent a entendre millor després el fenomen, tot i que no és una pel·lícula com adreçada a fer cinema documental, una cosa com més d'explicar el fenomen del Sense Sostre, no? És una ficció amb un protagonista molt concret, tota la pel·li estem molt a prop del personatge que interpreta l'Enric, i sí que ens agrada la idea de poder-la dur, doncs, al màxim d'espais on pugui ser: cineclubs, instituts, cinemes de poble, cinemes de barri. Tothom que vulgui la pel·lícula i que vulgui projecció ens pot contactar a través de xarxes i així. Nosaltres estem més que disposats a moure-la al màxim possible. Ens dius que és una pel·lícula molt emotiva, no? Que és molt directa, perquè és realment la història d'un personatge, però nosaltres, de totes maneres, volíem fer el context per situar-nos a una realitat molt present a casa nostra, que és el sensellarisme, amb la pel·lícula Sense Sostre. El mapa de Barcelona és poblat de carrers i avingudes plenes de gent de la ciutat i turistes, de botigues i comerços, en xamfrans de l'Eixample o carrerons de Ciutat Vella. Però hi ha una altra Barcelona que viu als marges, que mai surt a les fotos ni a les guies de viatge, la de les persones que no tenen llar. El 2019, 1.195 persones van dormir als carrers de la nostra ciutat, una xifra a la qual s'hi van sumar les 2.171 que s'allotjaven en centres i les 498 que ho feien en assentaments. El nombre de sense sostre ha augmentat un 83% en 11 anys i, amb una mitjana d'edat de poc més de 42 anys, la majoria d'ells són homes sense ingressos i que, en un de cada 3 casos, han patit algun tipus d'agressió. La situació dels sense sostres pot allargar fins als gairebé 4 anys de mitjana, però tant si troben una llar com si no, les seqüeles d'aquesta etapa pot reduir dràsticament la seva esperança de vida fins als 56 anys. Amb aquest drama com a rerefons, Xesc Cabot i Pep Garrido han donat veu al sense sostre a través de la vida de l'Enric Molina. I avui a l'Àrtic volem ajudar a visibilitzar aquesta altra Barcelona que viu als nostres carrers. Totes les dades que apareixen són colpidores, però n'hi ha una d'elles que sembla fins i tot inimaginable. Una de cada 3 persones que viu al carrer ha patit una agressió. És així? És alguna cosa que tu detectes? O fins i tot potser és petit? Sí, bueno, jo n'hi patim més d'una, però sí, és que en la vida dels sense sostre, això es repeteix una i altra vegada, gent que surt i veu massa o no saben què gastar, i mira, fa bromes a vegades així de mal gust, o donen unes patades, o s'autorina a sobre, o fan un esguerro a la roba, o el que sigui, o pren el que ja veus el que pots tindre, que tampoc és gaire cosa, però per un sense sostre el que el poc que té és... I a vegades et trobes que t'han obert la bossa, o el que sigui, i bueno,
Més elevada, sí, sí. Entenc que per Colpidora la vau decidir incloure en la pel·lícula, no?, aquesta situació. Sí, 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 està inclosa la pel·lícula. No tant per Colpidora com perquè, malgrat que es digui que és una de cada tres, nosaltres el que vam voler fer amb la pel·lícula és que, diguéssim, que aquest viatge que fa el personatge del Joan, que no és ben bé la vida de l'Enric Molina, sinó que és un personatge que vam construir a partir de xerrades amb persones que han viscut al carrer. Doncs aquest viatge que fa que mostrés d'alguna forma tot allò que li pot passar a un sense sostre vivint a Barcelona, partint d'un tòpic, però després per afegir capes, diguéssim, d'humanitat, no?, per acabar trobant la persona que hi ha al darrere d'aquesta imatge que tots podem tenir. Llavors, un d'aquests elements que s'anava repetint són les agressions, que constituïa aquesta cosa de la gran por que representa dormir al carrer, que ens la transmetia absolutament tothom. Allò de dir, no, és que no saps, hi ha no agressions físiques, que n'hi havia moltes, i et dic, una de cada tres em sembla poc, almenys amb la gent que vam parlar nosaltres, sinó també això, no? Gent que es pixa, gent, bueno, moltes coses així, i que són moltes vegades gambarrades o... Bueno, té a veure amb la idea de considerar les persones que estan al carrer com si fossin part del mobiliari urbà, com si no fossin persones, no? Que això és una cosa, diguéssim, que no és responsabilitat només dels quatre brètols que fan una bretolada, sinó de tots plegats com a societat, diguéssim. Perquè aquesta seria la reacció màxima que pot tindre algú respecte a un sense sostre, però quan estaves al carrer ho sentíeu vistos? Senties que rebies la mirada de la societat? I quina era aquesta mirada, si hi era? No, per gent. Per res. O sigui, més bé era el contrari. El passar i el millor aferrar-se al bolso, o comentaris com treballa, tu el que has de fer és treballar, o simplement que passaven i no prestaven atenció a ningú. No? I si avui féssim pedagogia, què seria allò que podríem traslladar a l'espectador? Què és el que li agradaria a algú? Quina seria la mirada? O què pots tu mateix, si t'hi pots acostar, o què pots dir? Home, jo no sóc qui per dir el que han de fer els altres, ni molt menys, no? Però a vegades és el que... Una almoina metàl·lica, potser, no és tan important com una paraula d'alè. Doncs va, ja veuràs com tot canviarà, o què puc fer per tu. Mostrar-se... Veure que aquestes persones pues, tenen un cor, són persones com podem ser qualsevol de nosaltres en un moment donat i podem caure en aquesta situació sense gairebé adonar-se, no? Quan explicaves al Cinefòrum, entenia que també hi havia aquest interès en la visibilització d'aquesta realitat, del sensellarisme. Nosaltres també volíem fer-ne la pròpia visibilització per parlar d'aquesta pel·lícula, de Sense Sostre, i encara volíem visibilitzar també un dels col·lectius que forma part, que és les dones, que potser el percentatge és molt més petit, però potser també n'hem de parlar, no? Que sembla que no n'hi hagi d'haver, i també hi ha dones que viuen als carrers de la ciutat de Barcelona. Sí, n'hi ha, i cada cop més. De fet, nosaltres, el percentatge era un 10% quan nosaltres començàvem a preparar la pel·lícula, de dones vivint al carrer. Les dones, en general, vèiem que costava més arribar al carrer, no? Que tenien com més xarxa i que, diguéssim, que la família feia més força perquè no acabessin al carrer, perquè un cop una dona acaba al carrer s'ho passa molt pitjor que un home. És a dir, violacions de tot, el que vulguis. I si ja la pel·lícula que hem fet ja és dura, perquè representa una realitat que és dura, si l'haguéssim fet amb una dona de protagonista, hauria estat encara molt més dura del que és, que ja ho és molt, eh? Però bueno, és una pel·lícula dura, però també és molt emocionant, eh? Jo també sempre ho dic, que la gent surt de la pel·li molt emocionada i amb molta necessitat de preguntar, de parlar, d'entendre millor el que ha vist i de comunicar i així. Els cinefòrums que fem són molt xulos, els col·loquis aquests ens ho passem molt bé. És dura, però aporta empatia perquè et deixes molt lligat i deixes portar-te per al personatge en què estàs enganxat pràcticament durant tota la pel·lícula, tu i la càmera també, no? Perquè ja està molt propera tota l'estona, però és una realitat molt dura i per això alguna de les escenes el Joan ho viu així. No, ell no! Ven amunt, putes de merda. És un dels moments en què el personatge podríem dir que perd una mica la xaveta, provocat per l'alcohol. L'alcohol és una forma d'evadir-se i a la vegada és un problema perquè no t'ajuda a sortir del carrer. Bueno, tinc que dir que jo no l'he viscut. O sigui, jo no he sigut mai alcohòlic. Sí que hi va haver vegades per evadir-me, el que ben bé dius, però com a problema així d'alcoholitzant, doncs això és una representació de la pel·lícula, no l'he tingut jo. No puc parlar d'això.
Bueno, clarament hem però, de dir que aquesta pel·lícula, com deies tu, et representes un actor, que és un personatge que és el Joan, tu ets l'Enric Molina, que has viscut al carrer, però és una fusió de molts sensellaristes o de moltes històries en la qual heu fet una única dramatúrgia. Potser lo difícil com a actor és fer un personatge que pot ser com tu, però no ets tu. Això és el que ho fa més difícil? Bueno, jo torno a parlar, que jo, és una pregunta que se'm repeteix a vegades als col·loquis, i jo sóc una persona que sempre som molt positiu, no? Llavors, jo amb el moment en què vaig tenir que representar, com que havia estat visquent al carrer, simplement a l'hora de transmetre veracitat amb el personatge, jo em posava a recordar com eren els meus despertars, no? Que és el primer que feia, el cigarret, el glob de... Llavors, és una mica representar, doncs, amb fidelitat, no? El moment aquell, no? Però un difícil, bueno, tot és un tip molt difícil avui en dia, eh? Bueno, és que t'ho poden posar difícil o fàcil, depèn de la perspectiva, perquè no hi ha molts diàlegs, per tant, hi ha molts silencis, i tu mateix has de fer aquest paper d'entenc de que expressar les emocions sense poder-les dir, que a priori és una cosa molt difícil. Bueno, almenys s'ha intentat, no sé, sí, no és veritat, la veritat és que hi ha poc diàleg, hi ha moments que més d'una vegada a la vida quotidiana ens passa, no? Que et mires amb una persona i hi ha moments que ja està tot dit, que potser amb aquell silenci i un parell de mirades ja saps el que l'altra persona vol o el que desitja. I a vegades, doncs, amb aquesta pel·lícula més, perquè hi ha molts espais així. Però aquest seria un encert, no? Intentar buscar explicar una cosa en la que no cal que es digui molt, sinó que l'espectador ho pugui entendre veient només el personatge com ho viu. Clar, o sigui, és que amb el Pep el que ens plantejàvem és com podem restituir a nivell fílmic, no? Com podem restituir l'experiència de veritat d'algú que viu al carrer. I clar, això passava pel silenci, passava pel fred, per la por, per tota una part mental, no?, que té a veure amb el malson, també, i alhora per fer-ho molt realista i per fer-ho de manera molt horitzontal, treballant amb persones que havien viscut al carrer, no? Llavors vam ajuntar tot això i a totes aquestes idees i és la pel·lícula que hem acabat fent. Però sí que era molt important el silenci perquè una de les coses que ens deien totes les persones amb qui parlàvem, que havíem viscut al carrer, era que ni la por, ni el fred, ni el no tenir diners o fins i tot no tenir alcohol. O sigui que el gran problema és sentir-se invisible. El gran problema és que la gent passi per davant teu i facin com que no ets res, com que ets un moble, això que et deia, un moble tirat o un residu, no? Aquesta sensació és molt dura, i això coincidia a tothom, no? Llavors, per nosaltres era molt important que això, que la pel·lícula això hi fos. I una forma d'arribar-hi són els silencis, i l'altra segurament és aquesta opció que he buscat de teatre documental, que és acostar-se molt al personatge, amb una estètica molt documental. Ens situem a Barcelona perquè em sembla que tots podem trobar espais més o menys reconeguts de la ciutat, però podria ser qualsevol ciutat, no? Es veu sempre molt desenfocat i sempre vivint molt el personatge. Clar. Per què escollir aquesta estètica documental? Sí, més que documental, jo parlaria més aviat d'una primera persona molt immersiva, o sigui, d'estar amb la càmera molt a prop del personatge. Nosaltres pensàvem molt en els Germans Darden, per exemple, no? En el cinema dels Germans Darden, que té molt a veure amb la veritat d'un personatge i l'espectador vivint en primera persona tot el que viu aquest personatge, no? I una càmera molt a prop, però alhora amb molt respecte, no? Llavors, nosaltres la Barcelona que volíem ensenyar és la Barcelona que viu i que habita les persones que viuen al carrer, la seva Barcelona. És a dir, nosaltres entenem aquesta realitat, l'anem copsant i a partir d'aquí veiem la millor manera de representar-la, i la millor manera era anar als llocs on les persones que viuen al carrer fugir d'aquesta Barcelona de postal, no? D'aquesta Barcelona més artificial o més artificiosa, si vols. I dins d'aquesta Barcelona, com molt de veritat de les persones que viuen al carrer, l'hem viscut a prop seu. I, per tant, moltes vegades les persones del carrer estan desenfocades i són només una mena d'ombra, i nosaltres estem amb el Joan, no?, tota l'estona molt a prop seu, perquè l'espectador també pugui viure en primera persona aquesta mena d'experiència immersiva, no?, que és la pel·lícula. És mirar-ho amb ulls del Joan, no?, és poder veure la realitat com la pot veure ell, que, a més, l'acompanya amb pocs personatges, però n'hi ha un que també apareix en un espai que també és de silenci i amb molta foscor. És la Laia Manzanares, és actriu del futur del teatre i del cinema català,
és actor, actriu, professional. Com buscàveu aquest equilibri, que hi hagués tant els actors no professionals com els professionals? Doncs nosaltres vam començar, el Pep i jo, vam començar, diguéssim, tota aquesta aventura coneixent persones que havien viscut al carrer i aquestes persones estaven fent un taller de teatre a la Fundació Arrels. Llavors, d'una banda, parlàvem amb ells perquè ens expliquessin les seves vides i anava veient com construir aquest guió, a partir de les seves experiències, sobretot. I d'altra banda, també pensàvem, hem de fer la pel·li amb ells, perquè aquestes persones dotaran de veritat, d'una veritat molt forta, el que és la ficció, no? I aquí és quan vam conèixer l'Enric. Nosaltres, al moment en què l'Enric va entrar com a protagonista de la pel·lícula, perquè havia de fer un personatge secundari, però per mèrit propi, va transformar tota la ficció. Doncs a partir d'aquí vam dir, volem que aquestes persones siguin a la pel·lícula, però alhora necessitàvem també actors professionals per completar el registre, per completar, diguéssim, la ficció amb aquells personatges que no són persones que viuen al carrer. Hi ha doncs, la Laia Manzanares, la Teresa Vallicrosa, el Josep Maria Blanco, bueno, entre d'altres, no? I aquests actors, va ser molt, molt bonic la col·lisió, el Cristian Márquez també, la col·lisió entre aquests actors professionals i els actors no professionals va ser molt bonic, perquè estan molt vius a la pel·lícula, perquè ni uns poden tirar de recursos d'actor professional ni els altres poden simplement improvisar, sinó que també han d'interpretar i va ser molt bonic, va ser molt, molt bonic. També hem de dir que en el cas de l'Enric t'havies format, bueno, de jove, però sí, diria que sobretot formant part d'una obra de teatre de Juan Carlos Martel, l'actual director del Teatre Lliure, sí, obra que tornarem a veure el juny. Tornarem a veure el juny, sí. Estàs sí, assajant? Que hem començat els assaigs fa dues setmanes. Perquè deixem de dir que ets actor no professional, no? És a dir, sí, que si ja has estrenat a Lliure, has estrenat pel·lícula i tornes a Lliure, ja ets actor professional. Bueno, el que es pot. De moment... Per acabar, us faria una pregunta en buscant esperança. Es pot acabar amb la pobresa? Es pot acabar amb el sensellarisme? Jo crec que per acabar amb el sensellarisme i per acabar amb gent vivint al carrer i per acabar amb aquesta situació, cal canviar nosaltres, diguéssim, tota la societat, l'estructura econòmica. Amb l'estructura econòmica que tenim ara, la cosa va a més. I la prova és que l'any 2008 hi havia 600 persones vivint als carrers de Barcelona i ara n'hi ha 1.200. Per tant, en 10 anys el doble. O sigui, això va a més, s'estan tallant recursos de persones que estan al límit i, per tant, si no canviem l'estructura, no podem canviar la situació. Diríem que es pot acabar, però que l'important és que es facin polítiques socials i econòmiques preocupades per acabar-ho. És a dir, que no és que també, i els ciutadans també juguem el nostre en el paper seu dia a dia, perquè puguem realment existeixi aquest canvi en el sensellarisme i el sense sostre de la ciutat. Moltes gràcies per estar aquí. Crec que hem anomenat poc fins i tot Fundació Arrels, però té un paper molt rellevant en tota aquesta feina i aquesta política d'intentar ajudar en que acabem amb aquesta realitat. I us veiem els dijous d'aquest mes de gener a les 8 del vespre en els cinefòrums i en totes aquestes projeccions que es faci de la pel·lícula Sense Sostre. Moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-nos.